Clínica Dental Riu, una clínica familiar. Atención personalizada en todo tipo de especialidades. Atendemos urgencias, financiación a medida. Ven a conocernos, estamos en la Plaza de las Palmeras, justo enfrente del Ayuntamiento. Y recuerda, la primera visita es totalmente gratuïta. Clínica Dental Riu, i sonríele a la vida. Aquest últim cap de setmana, el Festival Pas, al Pont de les Arts Sonores, ha continuat amb el seu 10è aniversari oferint una sèrie d'espectacles que han destacat per la seva qualitat artística i la capacitat de convocatòria. Divendres, Alba Carmona va presentar el segon disc, Cantora, al Pont del Diable. L'artista va oferir una actuació que destacava per la seva riquesa musical i la seva capacitat d'unir diversos cants d'anada i tornada. Amb una recopilació de cançons de diferent procedència, Carmona va portar al públic una lectura contemporània de la cançó popular, combinant la cançó espanyola amb influències gallegues, catalanes, iberoamericanes i andines. Després de la seva experiència amb les Migues i col·laboracions amb figures destacades com Miguel Poveda i Carlos Saura, Carmona segueix consolidant una carrera en solitari que la portarà al Lincoln Center de Nova York a finals d'aquest any. Dissabte a la tarda, els més petits i les seves famílies van gaudir de l'espectacle dels Atrapasomnis. Amb una proposta que promou el respecte i la cooperació, la banda va captivar el públic amb les seves aventures i cançons. Amb personatges coneguts com la serp Siseta i la foca Filomena, els Atrapasomnis van oferir un espectacle dinàmic i participatiu, on les famílies van poder ballar i jugar al ritme de les seves cançons populars. I dissabte a la nit, Belinda Davids va tancar el cap de setmana amb una actuació memorable. Amb una veu que ha conquerit escenaris internacionals, Davids va interpretar temes icònics de Whitney Houston com I Will Always Love You. Nascuda a Sud-àfrica, Davids va trobar en la música una forma de superar les dificultats de l'apartheid i ha destacat a nivell mundial, especialment després de la seva participació a Britain's Got Talent el 2020. El 10è aniversari del Pas continua consolidant-se amb èxit, atraient una gran presència de públic al Pont del Diable i demostrant la seva capacitat per oferir espectacles de gran qualitat i diversitat.